Ets una empresa i vols acollir a persones en pràctiques? Des del portal treballterrassa.cat t'ensenyem com fer-ho. Primerament, has de fer clic a l'apartat d'empresa. Això ens porta directament a l'apartat d'empresa de la web. Un cop estem aquí, fem clic a veure totes les pràctiques. I això ens portarà a aquest cercador. Aquí podem buscar el sector o el centre. També, a sota del cercador, podem trobar tots els centres que ofereixen pràctiques. Si fem clic a un d'aquests centres, per exemple, Foment de Terrassa, ens porta directament a l'oferta de pràctiques. Aquí a sota veiem l'organitzador. També, més a sota, veiem aquest requadre de color blau i si fem clic en ell, arribem a aquest formulari. El que hem de fer és omplir-lo tot i fer clic a enviar. I això s'envia directament a la coordinació de pràctiques del centre seleccionat. I ells es posaran ràpidament en contacte amb vosaltres. Moltes gràcies!